un dels problemes principals de les religions, podem argumentar que el problema principal és que en la seva cerca d'espiritualitat i de contacte amb el Creador fan un bypass indegut entre la materialitat i l'espiritualitat. Aquest bypass, que no està fet en unes condicions correctes, produeix posteriorment rebots en què la persona retorna a una espiritualitat molt crua i molt dura degut a l'abstinència de materialitat que ha tingut durant un període determinat. Per veure quines solucions aporta la Torà a això, mirarem el cas de Moisès i de la mata ardent. Quan Moisès està al front de la mata ardent, el Creador li diu: descalça't perquè estàs en terra sagrada. El fet de descalçar-se denota una pesichtà, una separació. A les sabates fan de separació entre la materialitat i l'espiritualitat. I la situació en la que es troba Moisès és tan elevada i tan rarificada que la materialitat i l'espiritualitat estan pràcticament fusionades. Però en general aquesta no és la situació normal a la vida d'un jueu. Una altra situació que es produeix en una situació d'aquest estil és en Yom Kippur. En Yom Kippur el jueu fa dejuni i fa altres abstinències i també se li produeix una connexió molt directa entre la materialitat i l'espiritualitat. Però en general aquesta no és la situació normal, com he dit, a la vida d'un jueu, que ha de fer servir benediccions i altres tipus de manaments per fer un contacte harmònic i controlat i ben dirigit entre la materialitat i l'espiritualitat. Així doncs, la funció d'Israel és de fer llum de les nacions perquè la humanitat trobi la manera correcta per fer contacte, no pas bypass, entre la materialitat i l'espiritualitat. Shalom.